La Borrasca Blas ha descarregat més de 350 litres al sector central de la Serra Tramuntana en les darreres 48 hores i ha fet brollar el vol en les fonts ufanes. Els torrents van ben plens i han evacuat l'aigua sense crear incidents d'importància. A la xarxa viària de Mallorca, despreniments de roques han obligat a fer talls puntuals en la circulació, com és el cas de la carretera que comunica Esporles amb Puigpunyent. Bon dia. Dos dels passatgers fugits divendres passat de l'avió d'Air Arabia, que va aterrar a Son Sant Joan, varen ser localitzats dins les instal·lacions aeroportuàries i els van pujar de nou a l'avió per tornar-los al seu país. Així ho assegura un informe de la companyia aèria, al qual ha tingut accés IB3. A diferència d'aquest cas, altres 12 migrants detinguts segueixen al centre penitenciari de Palma a instàncies de la interlocutòria de la jutgessa. Mentrestant, la policia eleva ja a 13 el nombre de migrants fugits que encara cerca. Els advocats del 12 que romanen a la presó preventiva diuen que recorreran contra la interlocutòria de la jutgessa perquè, al seu parer, el presumpte delicte de sedició no està justificat. Acudió la Guàrdia Civil i que la Guàrdia Civil empezó a buscar por el aeropuerto. Y que al cabo de un rato la Guàrdia Civil volvió con dos personas, dos de los viajeros que se habían escapado, los metieron en el avión y se los llevaron a Marruecos. L'economia de les Illes Balears és la que ha quedat més mal parada de tot Espanya a conseqüència de la pandèmia. De fet, l'informe del Consell Econòmic i Social corresponent a 2020, que s'ha presentat avui, parla d'efectes devastadors. També conclou que, a diferència de la crisi del 2008, podem sortir-ne reforçats abans. El CE recomana aprofitar aquest nou escenari per considerar un nou model econòmic i productiu més diversificat per tal de no dependre tant del turisme. L'anuari de l'educació detecta que la pandèmia ha accentuat les desigualtats educatives. A l'informe elaborat pels especialistes de la UIB es posa l'accent en la necessitat d'impulsar l'educació emocional. Les impremtes tenen problemes greus per rebre subministraments amb els quals poder complir les seves demandes. La situació s'ha agreujat des de fa de més dos mesos i el més preocupant és que per ara no hi veuen un final. Trobar un esclata-sang o altres bolets autòctons a les botigues de Menorca s'ha convertit en gairebé missió impossible. Els particulars no poden vendre els que recol·lecten si abans no n'han tret una autorització. Les botigues de tota la vida han optat per substituir els productes locals per altres de forats. Jo som verdulera. I s'aixeca el taló de l'aparador més important per als professionals de la música i les arts escèniques. Més de 400 inscrits participen a partir d'avui a una nova edició de la Fira B enfocada a l'exportació del talent artístic. Grup de teatre, monologuistes i músic de tots els estils mostren la seva oferta davant els programadors espanyols i estrangers. Guillem Saldavila, Tugores i Ombra són alguns dels músics que actuaran en aquesta sessió inaugural.